Continúen fent pràctiques de format. Fem clic en qualsevol puesto de la primera línia. Vegem que estem en encapçalament 1. Anem a obrir la finestra d'estils i formatació. Vegem que estem utilitzant encapçalament 1. Fiquem per exemple ara encapçalament 2 i vegem com canvia. És aquesta primera línia. O encapçalament 10. Vale? Anem a deixar-ho amb el principi en encapçalament 1. Per obrir i tancar aquesta finestra, la finestreta d'estils i formatació, podem pressionar també la tecla F11 o podem vindre així i obrir-la amb el botó d'estils i formatació. Molt bé. Ara anem a passar als estils de caràcter. Seleccionem la paraula característiques i anem a ficar-li l'estil exemple. Vegem com ha canviat. Per a veure com ha quedat, podem deixar-ho així. Pressionem la tecla F11. Podem veure l'èmfasi, l'èmfasi fort o l'enllaç d'internet. És el típic en blau i subratllat. De moment anem a deixar-ho per defecte. Anem ara als estils de llista. I observem com podem ficar estils aplicats. Vegem que no n'hi ha cap estil aplicat de llista. Fiquem tots. I anem a canviar aquests estils. Per exemple, aquest primer element de la llista, anem a ficar-li l'estil llista 3. I al segon element de la llista anem a ficar-li, per exemple, l'estil llista 5. Vegem que ara al canviar de línia canvia l'estil. Amb F11 desapareix la finestreta.